Hola, som l'Institut Tarragona del grup del nostre projecte Espai Secs, que som l'Eric, l'Adrià, el Pol i jo el Marc. I avui us presentarem el nostre coet de bicarbonat de sodi i vinagre. Repte experimenta. Per realitzar aquest experiment necessitem un tap de suro envoltat de celo, una bossa de te, un fil per envoltar la bossa, bicarbonat de sodi, una ampolla de 33 centilitres, també necessitarem 4 pals de fusta i, per últim, vinagre. La reacció que es farà en aquest coet serà una reacció àcid-base, en la qual l'àcid és el vinagre i la base el bicarbonat de sodi. El primer pas per realitzar l'experiment seria posar el vinagre a dins del recipient, més o menys amb una mesura d'1,5 litres. El segon pas seria agafar una bossa de te i després retirar el contingut i finalment posar-li el bicarbonat de sodi a dins. Després, quan ja tenim tot el bicarbonat a dins de la bossa, hem de tancar-la amb el fil. Un cop tenim la bossa, l'hem de posar a dins de l'ampolla sense que es desmunti i sense que toqui el vinagre de baix. Hem de deixar que aquest fil estigui per sobre i que la bossa no toqui el vinagre que hi ha aquí a sota. Llavors, un cop hem fet això, hem de tancar amb el tap i hem d'exercir molta pressió perquè estigui ben tapat, ja que si no la barreja es podria perdre i llavors no volaria tant. I quan tenim això ja estaria preparat, ara només caldria donar-li la volta i ja podria volar. Aquest ha sigut el nostre projecte Espai Secs i esperem que us hagi agradat.